Comencem davant la sentència del Tribunal Suprem. Doncs, diferents ajuntaments del Pla de l'Estany van celebrar aquest dimarts al vespre sessions plenàries de caràcter extraordinari per mostrar el seu rebuig a la sentència del Tribunal Suprem sobre el procés. Tots ells van fer-ho llegint i adherint-se a la moció que els havien fet arribar l'AMI i l'Associació Catalana de Municipis. A través del text, els consistoris de Palol de Revardit, Fontcoberta, Serinyà i Esponellà van mostrar el rebuig a la sentència, constatant que representa una regressió dels drets i les llibertats de la ciutadania de Catalunya i van reclamar la llibertat immediata de tots els presos i preses polítiques, així com l'amnistia de tots ells i elles i de tots els exiliats i exiliades com a reconeixement de l'absència de cap delicte vinculat a la celebració del referèndum de l'1 d'octubre i a qualsevol altra acció política celebrada durant els dies previs i posteriors a aquesta data. Efectivament, al final és el que hem dit, donarem suport als nostres polítics empresonats, exiliats, sempre que faci falta persistirem fins que siguin lliures i tant de bo que també sigui lliure el nostre país. Esponellà, l'alcalde David Joan, animava els habitants del municipi a recordar que darrere de la sentència als presos hi ha parelles, fills i famílies que ho estan passant malament i els animava a participar de tots els actes de rebuig que es convoquin d'una manera pacífica. Que la gent surti al carrer, que es mobilitzi, que participi, que ho faci com hem fet sempre pacíficament, que ho fem doncs, amb les armes que sempre hem tingut els catalans, garantint els nostres drets i exercint-los, però sobretot que això, que animem a la gent a sortir al carrer i a participar doncs, de tots els actes, de totes les concentracions i de totes les mostres de rebuig que es puguin fer. En tots els casos, els plens extraordinaris de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem van estar seguits per un bon nombre de ciutadans.